Alfred, tu no sé si en menys de dues hores et faries 21 quilòmetres. No, no, jo no faig ni amb sabates, diguem-ne, ni amb bambes, no? Clar, és que... Clar. Una gran proesa, una gran proesa. Si vols em trec les sabates i els mitjons, si està de moda podem fer l'entrevista i estic descalç. Què? No, no cal, no? L'avantatge és que tinc el nas tapat, vull dir que seria un avantatge per tu, vull dir que no... Sí, vale, si vols sí, t'atreveixes. No, no, que és broma. Ai, em fa vergonya. Diu, ara què he dit, ara què he dit. Aquí el que dius es fa, eh? Oriol, la notícia és que si corres descalç, surts a la tele. Surts a la tele, eh? Clar, jo ja faig llibres per sortir a la tele. Però potser és poc, no? Home, surts, però jo crec que has de fer alguna cosa més. Sí, tens raó. Sí, queda molt enllà això de rapar-se el cap i aquestes coses. No, has de fer alguna cosa més. Com, per exemple, aquesta novel·la. Sí. Aquesta novel·la jo crec que de fet, ja ens ho vas avançar, també, en exclusiva. Sí. No sé si en exclusiva, quan vaig sí. venir a presentar el Mètode Picó per parlar en públic, exacte, et vaig dir, ben aviat trec una novel·la negra. I aquí el tenim, Nit de foc, que clar, ja porta, diguéssim, a la nit de Sant Joan, a la Verbena, i de fet succeeix tota la nit de Sant Joan amb un periodista que està treballant en una redacció, que li arriba una proposta bastant suculenta per part d'una amiga, i a partir d'aquí comencen a succeir tota una sèrie de trames que no sé si avançar o no. Avança alguna cosa. Ja ho anirem avançant. Oriol, que em fa molta il·lusió quan t'entrevista algú que s'ha llegit el llibre. Home, per favor. És que això, tu ets un professional de veritat. Home, és que quan hi ha... Quantes pàgines hi ha? Unes 170... 167 més 3 en blanc. Escolta, val la pena. Les pàgines en blanc són per prendre notes. Ah, sí? Sí. A mi m'agrada. Doncs 160 planes, que dius, això res. Això t'ho llegeixes en un cap de setmana. Però el que sí que t'he de dir, que ja començo a veure que potser és el teu mètode, Picó, és que condenses molt, és a dir, en una pàgina poden passar moltes coses. Sí. Jo sempre, quan vaig al metro i veig la gent que llegeix aquests volums de 700 pàgines, jo ho admiro, però a mi m'agrada un altre estil de novel·la. A mi m'agrada una novel·la que passin moltes coses, que sigui molt àgil, que tingui molt de ritme. Sí, sí. I si ho puc dir amb 170, no cal dir-ho amb 350, no? Això, i és d'agrair, Sí? Sí, tant. Escolta, fa patir una miqueta per això. Perquè, clar, tu poses a la pell d'aquest home, que és periodista, i jo suposo que t'has inspirat una miqueta en tu. Sí. A la dècada dels 80, per això. Exacte. Jo vaig tenir una dècada dels 80 molt radiofònica, vaig estar a la cadena 13, després vaig passar a Ràdio 4, volia potser... En aquella època vaig començar a escriure... És la novel·la, porto 30 anys amb aquesta novel·la. Imagina't. O sigui, m'estàs dient que el que expliques aquí és veritat? Hi ha una mica de veritat? Hi ha una mica de veritat. A banda de la ràdio, evidentment. Sí, hi ha una mica de veritat. Jo crec que tots els periodistes, potser Oriol t'ha passat a tu, sempre hem somiat amb trobar-nos la gran notícia cara a cara, no? Sí, sí, sí. És a dir, moltes vegades t'envien a rodes de premsa, t'envien a l'aeroport... Sí, però pobre, l'ignoren, amb el butlletí que ha de fer... Ell vol anunciar dues notícies que són bomba, aquells dos atemptats, no crec? Sí. Però clar, no. Primer has d'avançar unes notícies que no s'aguanten per enlloc, no? Que el criteri, diguéssim, és un altre. Clar, no? I en canvi l'envien a l'aeroport amb... que ve tal persona que l'has d'anar a entrevistar, però qui és? És igual, tu vés allà i ja t'ho trobaràs. I a més, la nit de Sant Joan. Que també reflexiona la novel·la sobre els criteris informatius. Exacte. Clar, el protagonista, que es diu Jaume Fuster, ha d'anar a l'aeroport a rebre un ministre de transports que torna de l'Índia, que ha venut uns tractors. Això no és notícia, però el director de l'emissora... Considera que és notícia. Considera que és la gran notícia. I ell... A l'aeroport, de casualitat, es troba amb la notícia de l'any i del segle, que un grup terrorista, els cossos guerrilles internacionals, que estan actuant per tota Europa, acaben d'arribar a Barcelona. Exacte. Però el director de l'emissora considera... no vol saber res dels terroristes. Diu que això no és notícia. No, i que encara li fa un favor amb ell. No? Sí, sí. El periodista diu, home, jo si pogués, però tinc una família. No? I dius, ostres, quin morro, no? Que això és real. No, no dic aquí, No dic aquí, però sí que potser ara no tant, potser no succeeix tant, ho direm així, però sí que havia succeït, és a dir, amb redaccions. No? Sí, sí. Jo crec que, a veure, primer, que no sempre... El criteri informatiu em refereixo. Sí, sí, no sempre el que el periodista creu que és notícia, els seus responsables, els seus jefes, els seus caps, de vegades pensen una cosa molt sempre diferent. Sempre has discutit, diguéssim. Sí, sí, sí. Que de fet, de vegades les grans notícies són les que no surten als mitjans, no? Doncs aquí és,
el periodista es troba amb la gran notícia, no? Sí, sí, sí. I sembla que el mitjà de comunicació no... L'ignora completament. Que seria un boom, no?, per la mateixa emissora. És una mica surrealista, Oriol. La gent que ha llegit la novel·la em diu, Alfred, és una mica surrealista. Sí, jo sempre hi poso una mica d'humor, però és que... Home, han de passar coses. Sí. És que si no, no té gràcia, no? Clar, clar. Crec jo, vaja. Clar. Si no, passa un dia sencer sense passar res, com ens passa habitualment a nosaltres, no? I com és habitual en els llibres que faig, m'agrada que tot passi en poques hores. Jo trobo que això té molt de ritme, per no? Per això, potser aquest punt surrealista que et diuen és aquest, no? Que passen moltes coses en poca estona. Jo crec que està bé. La novel·la que comença són les 11 de la nit, d'un 23 de juny, Revetlla de Sant Joan, i... És quan comença el butlletí, no?, a les 11? Exacte, això mateix. I la novel·la acaba cap a les 8-9 del matí. Per tant, doncs, tot passa en 9 hores que poden canviar la història. I també té la seva gràcia perquè planifica la matinada. És a dir, li surt aquest avís de que ha d'anar a l'aeroport a rebre aquesta persona per tal de treure un tall per l'entrevista, o entrar en directe pel butlletí. Però clar, diu, encara... Crec que m'ho podré planejar per anar a les 3 o les 4 de la matinada amb una festa que també l'ha convidat amb una amiga, que ella està colat per aquesta amiga, però aquesta amiga passa d'ell. Passa d'ell, no? Mira, molt bé, perquè la gent que llegeix la novel·la diu, el Jaume Fuster com pot estar enamorat d'aquesta noia? És que això ens passa als homes, que de vegades estem enamorats i no ens fan gaire cas. Però utilitza diversos plans, és a dir, diu, plan A, si no em puc lligar a la noia aquesta, tinc el plan B. Que aquesta noia li ha dit, diu, tinc un munt d'amigues que vindran a la festa i alguna pillaràs. Ostres, és fantàstic, això. Home, sí, no? Per això et deia si hi ha de real, aquí, perquè... A veure... No tens un crac, ets el meu ídol de tenir aquestes amigues. Oriol, vull dir, has de posar una mica de sexe, Una novel·la sense sexe, no. Per tant, ja veus que la noia de la portada ja és molt atractiva. Sí. I que, per cert, la portada és un homenatge a aquelles... Te'n recordes? Revelles. Aquella col·lecció que es deia La Cua de Palla va ser una col·lecció molt famosa dels anys 70 i principis dels 80 que va traduir al català les grans novel·les negres. Totes les grans novel·les negres es van traduir al català i totes les portades eren com molt grogues, llampants, i sempre hi havia una noia espectacular. I quan em van dir, Alfred, quina coberta, quina portada, dic, jo vull una novel·la, una portada que recordi aquelles novel·les negres de La Cua de Palla. I aquesta mica de sang, Aquí la gota, Aquesta gota significativa. I aquí els focs de... Ara semblo el meu cosí, l'home del temps, Aquí hi ha un anticicló que... Doncs, aquí són... Ves on senyales. Focs d'artifici? Home, ja, però bueno... Que està assenyalant més avall, Per on? Aquí, Editorial Base. Sí. Escolta, que per cert, això que estigui ambientat als anys 80, clar, parla una mica del teu passat radiofònic, però també per la teva estima als 80, no? Sí. A veure, no parlarem de la festa, si vols, dels 80, O sí, no ho sé, perquè després ho barregem tot. Tu saps que aquí sempre vinc i acabem parlant de tot, Propera festa dels 80, el 6 de febrer, Ja l'ha colat. Lúdegas. Vols saber la contrasenya? Que hem de venir. Però amb contrasenya s'entra gratis, que això la gent diu, això de la contrasenya és per entrar gratis. Encara me'n recordo de la darrera, que era Wambabaluba, Blambambú, no era? Ah, sí, Avenivia. Vale. La contrasenya de la... No hagués entrat, llavors. És una cançó de Natxa Pop. Te'n recordes? Una cançó que es deia La Chica d'Ayer. La Chica d'Ayer. Doncs m'assomo a la ventana i és La Chica d'Ayer. Aquesta és la contrasenya. M'assomo a la ventana i és La Chica d'Ayer. Molt bé. Però, escolta, tornem a la novel·la. Sí, va, perquè, escolta, estem novel·lant la vida real. Et volia dir, Oriol, que a mi em feia molta il·lusió fer una novel·la perquè la gent es pensa que el telèfon mòbil ha existit tota la vida. Ara, no? Això volia entrar. Sí, senyor. Aleshores, doncs, els que ja tenim una mica d'edat, tot jovenet, però els que tenim una mica d'edat, als anys 80, quan fèiem de periodistes... Aquest. I agafaves el telèfon a la gravadora, saps aquelles gravadores amb la cinta de caset? Que sí. I aleshores despenjaves el telèfon, trucaves a la ràdio i amb la gravadora la posaves aquí. Allò. El d'això, fes-ho, senyifica'l. Sí, escoltem les declaracions de... A veure, de Maradona. De Maradona. Agafaves el caset, clic, el i posaves així... I ho ens traies, posaves la pausa, hem sentit Maradona... Que a vegades posaves la pausa i que potser et sonava el crac-crac, no? Era horrorós, Però estàvem tan contents amb aquests talls...
Però és veritat que fa referència a això de les trucades i, de fet, i fas pensar en això de les trucades, que no hi ha telèfons mòbils, perquè dius, home, sí que triguen amb la trucada, no? Ja et trucaré, o ja et trucaré des d'una cabina, dius, truca amb el mòbil, i dius, no, és que no hi eren. No. No hi eren. És que ja estem mentalitzats ja que tenim mòbil. I en aquella època, doncs, treballaven els periodistes molt bé, igual que ara, sí, no? Sí. Doncs em feia molta gràcia que això, que depenguéssim és tant veritat, una novel·la veritat. On depens de les cabines telefòniques i dels telèfons aquests que, bueno, m'agrada molt, com aquest, que és el telèfon que hi ha a l'aeroport, no? Inclús una de les trucades crec que rep a casa seva, despenja pensant que és la Natàlia, no? Que dius, clar, ara això no ens passa, perquè veiem qui ens truca, no? Però aleshores era aquesta vedada, era aquella, no? Saps, que agafaves el telèfon i mai sabies qui era, no? Hola, cariño, hola, no sóc el teu jefe, el macho! El jefe, que t'envia a l'aeroport, clar, no? Clar. Escolta, clar, novel·la negra, t'ha agradat tocar-la? Sí. Sí, saps que sempre perquè havia... toques moltes tecles, tu. Havia fet novel·les més de relacions personals, sí. Tenia ganes d'una novel·la que poguessin passar moltes coses, violència, terroristes, sexe, allò, una novel·la boja. I humor, això sí, una això mica sí, d'humor, no? Sí. O molt humor, no? I en vols fer més? És a dir, sí. En tens en cartera, diguéssim, de dir... Jo crec que el protagonista, que es diu Jaume Fuster, i ara sí. T'explicaré, si vols, perquè es diu Jaume Fuster... Sí, perquè estem molt hi-hi-ha-ha, però aquí hi ha un punt... Sí, hi ha un punt... Sí. Jo penso que aquest senyor, aquest periodista que es diu Jaume Fuster, podria protagonitzar un altre llibre, no? Sí, Aventures de Jaume Fuster. Aventures de Jaume Fuster. Cada vegada, que és aquí on ho enllaçarem, és un homenatge a Jaume Fuster. Sí, Oriol, per això et deia, aquesta novel·la fa 30 anys que l'estic escrivint, perquè jo la vaig començar a finals dels 80, principis dels 90, vaig començar a escriure aquesta novel·la. Tenia moltes ganes de fer una novel·la. I quan més o menys la vaig tenir acabada, vaig trucar al Jaume Fuster, l'autèntic, sí, autor de mica en mica s'omple la pica, la corona valenciana. Jo tenia amistat amb el Jaume Fuster perquè havia fet un treball a la Facultat de Ciències de la Informació sobre el Jaume Fuster. I m'havia semblat... M'havia semblat un senyor molt agradable, molt simpàtic. Sí. I bueno, acabo el llibre, truco amb un telèfon d'aquests. Jaume, tinc una novel·la negra, te la vols mirar? I em dius el què? I em dius el què. I em va citar en el seu pis, vivia al carrer Nàpols de Barcelona, amb la seva dona, la també escriptora Maria Antònia Oliver. I escolta, vam estar temps i temps, perquè el Jaume Fuster, jo li vaig posar tots els folis, perquè esclar, en aquella època ni disquets, ni pens... Paper carbó. Allò, exacte, i típex. I típex. Aquell típex que... Sí. I em va dir, m'agrada molt la novel·la, és interessant. Però hi ha un però. Però l'hem d'arreglar una mica, li hem de donar més tensió. Més força. L'hem de fer més forta, l'hem de fer més negra. A mi m'havia sortit una novel·la gris. No? Ni gris al sentit... Ell la volia negra. Perquè tu ets de bona fe, eh? Sí, tampoc. Sí. El matar, tampoc no. Ell volia que els dolents fossin més dolents, ja. Que les dones fossin també més dolentes. Tot havia de ser més dolent. I escolta, vam estar treballant bastant de temps amb en Jaume Fuster, i quan la novel·la pràcticament estava acabada, ell va morir. Ell va morir el gener, el 31 de gener, ara farà anys, el 31 de gener del 98. I clar... Quedes allò amb aquell buit, no? Sí. Què fas? Vull dir, te'n vas amb una editorial i dius, porto una novel·la que m'ha ajudat en Jaume Fuster. Clar. Podia semblar oportunista. Sí. I mira, vaig pensar, al calaix. Deixo la novel·la al calaix, I escolta, mira, 15 anys després... Imagina't, eh? La novel·la ara m'ha fet il·lusió recuperar-la. I... És fort, això, perquè, clar, tu saps que tens al calaix un tresor i un treball que bé, us devia costar el vostre esforç. I dius, no puc publicar. No. O no em surt de publicar-ho. No, mira, primer, no em sortia... I tenia aquesta sensació de que no em diguessin oportunista, clar, no? Clar. Quina casualitat, que s'ha mort en Jaume Fuster i tu surts dient que tens una novel·la que ell és una mica l'ideòleg, el mestre, no? I se m'han fet llargs els 15 anys, home, eh? Home, Déu-n'hi-do. L'has retocat, per això? Primer, el protagonista es deia... Saps com es deia el protagonista? Com es deia? Alfred. Picó? No. No, Alfred no, només. No. Alfred. I m'ha semblat que s'havia de dir Jaume Fuster. Molt bé. I he retocat algunes coses. Està sí. Molt bé. Algun personatge, per exemple, la Natàlia. El personatge existeix o no, la Natàlia? Sí que existeix. Sí que existeix. I és coneguda? No, perquè clar, no és de l'àmbit. No. És un perfil de noia que... És coneguda teva, diguéssim. Sí, és coneguda meva.
Va, doncs, totes aquestes propostes les trobareu al Facebook del... Perquè, clar, com ho anunciem, això, que Cairons no poden sortir tants Cairons. Fred, moltíssimes gràcies. A vosaltres, perquè quan vinc aquí parlem de tot. No, i m'encanta, m'encanta. Això vol dir que tens coses a explicar, que és bona senyal. Que vindràs? La setmana que ve o l'altra? No, t'esperem ja, aquí. Ja demano cita al Marc. Demana cita al Marc, que nosaltres fem una pausa, de seguida tornem, i aquí lliguem dies ja perquè vingui l'Alfred. Dies ja, eh? Dies, sí, dies. Fins ara. Estic molt content avui, molt content, perquè torna de nou el Som aquí la Marisol de la Orde. Marisol, què tal, com estàs? Molt bé, Oriol. Ben trobada, molt contenta, eh? Home, molt. No recordo l'últim dia que vas estar aquí, no sé si vas dir tornaré, allò en plan com el Sol Senaga. Sí, ho vam dir, tornaré. Sí, ho vas dir-ho? Ah, doncs mira, doncs ha tornat, sí senyora. He tornat, i molt ben acompanyada. Sí, ara la presentarem, perquè aquesta temporada, o amb aquesta nova secció, la Marisol ens portarà emprenedors, grans emprenedors, els millors de tot Catalunya i del món, podríem dir, no? Sí. I avui, per començar allò, ha començat amb un peu. També en tema de nens i família. Sí, senyora. Doncs avui ens acompanya la Natàlia Perarnau, que ella és la creadora del mètode Kids and Us. Jo crec que la gent li sona, Kids and Us. S'està acollint el boli, que m'ha caigut, eh? Perdona, he de prendre nota. Doncs Kids and Us. És molt conegut, a més. És conegut. Però el més xulo és això, que la tinguem aquí i que ella ho ha creat. Exacte. És, clar... Dius, hi ha molts cursos en anglès, hi ha moltes acadèmies en anglès, però en què es diferencia de les acadèmies que coneixem, de les escoles d'idiomes? Per cert, bona tarda, eh? Bona tarda. Bueno, jo primer dic que estic molt afalagada d'estar entre els millors emprenedors de tot el món sencer. I fixa't, ets la primera de la secció, eh? Vull dir, que algú ho vol dir, eh? Estrenem secció. Molt bé. Doncs bé, bueno, les nostres escoles realment són molt diferents en molts aspectes, no? En primer lloc, perquè quan entres a l'escola ja tens una sensació molt diferent de qualsevol escola d'anglès. És una explosió, que dic jo, de colors, no? Un univers d'estímuls. Això per començar. Això dona bon rotllo, diguéssim. Sí. Dona bon rotllo i predisposa per l'aprenentatge. I després també el que ens distingeix més, i és el nostre plat fort, és la metodologia. És el fet de que ensenyem els nens d'una manera que no té absolutament res a veure amb el mètode tradicional. Perquè això, Marisol, ens passa a nosaltres quan som grans, diem, és que nosaltres volíem aprendre anglès, clar, no vam trobar el moment, no. O què sigui, i ara diem, ara és el moment, però clar, ara ens fa mandra, no, com tot, no? Oi que sí? Ens hi trobem, això? Sí, clar, passa això. I la idea del Kids and Us, del mètode, és que la Natàlia, a través de la seva metodologia, amb uns personatges, amb unes cançons... La idea és que els nens, des de ben petitons, des d'un anyet... Què dius ara? Aprenguin anglès de forma natural, com si fos la llengua materna. Exacte. Oi? Una mica perquè el que intentem fer amb la metodologia és reproduir l'ordre amb què aprenem una llengua. Fixa't que la nostra llengua materna, el català en aquest cas, l'hem après tots primer escoltant-la. Escoltant. És veritat. Sí. I justament és el que nosaltres proposem, que els nens comencin també l'anglès escoltant-lo. I després, doncs, després d'escoltar bé comprendre, després de comprendre bé parlar, i finalment llegir i escriure, però no l'inrevés, com hem fet tota la vida. Escoltant. Natàlia, amb això que deies del català és veritat, i amb el castellà també succeeix el mateix. També, és molt curiós, perquè potser aprenem més ràpid el castellà que l'anglès, no?, quan som petits. Normal, per similaritat, o sigui, perquè s'assemblen, perquè són dues llengües romàniques. També t'he de dir que si la llengua franca, en lloc de ser l'anglès, fos l'italià, aquest país seria el número 1, seria el del rànquing. Clar, és veritat. I el que sí també és veritat, Marisol, i estaràs d'acord amb mi, que els nens són esponges. És a dir, quan són petits aprenen ràpidament, no? Ho pillen tot molt ràpid. Molt ràpid. I en el cas de l'anglès també, no? Ho veuen com un joc i ho presenteu com un joc, de fet. Ho presentem com un joc. De fet, també els exposem a un anglès natural, a un anglès que no té grans adaptacions. No pensem, com que són petits, ho simplificarem molt, no al contrari. Fent com fa una mare amb el seu fill d'aquestes edats, que li parla normal. I llavors, doncs, ells també ho van integrant, i a partir d'activitats estimulants sempre per cada grup d'edat, fem i creem situacions a classe on els nens tinguin necessitat de comunicar-se, en aquest cas, en anglès. Marisol, deies que a partir d'un any, no? A partir d'un any. La idea és que a partir d'un anyet vagin amb el pare o la mare o els avis, amb algú molt proper a ells, i després ja a partir de tres anyets... A partir de tres anyets venen sols a classe. I jo ho sé pel fillolet del meu fill, que té 5 anys, el Pau, que, bueno, ell va començar amb 3 anys i sempre ha tingut un personatge i li parla el no sé qui, el Buni... En anglès.
Sí, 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 en anglès, en anglès. Caram, caram. En anglès. Vam decidir posar per cada curs, per cada grup d'edat, un personatge que tingués l'edat dels nostres nens, perquè així és fàcil, com que treballem a partir dels contes que els hi passen amb aquests, les històries que els hi passen a aquests personatges, és fàcil que s'identifiquin amb aquest personatge. I al final els nens una mica es tracta que visquin a classe el que estan visquent en el seu moment personal. Per exemple, la caiguda d'una dent, no? Clar, caiguda d'una dent. Arriba un punt que tots ens cauen les dents. Doncs és important que això també ho veguin, que li passa al personatge en anglès. I així, diguéssim, el llenguatge que aprenen té molt més sentit per ells. Això es fa espavilar encara més els pares. Mira, estem veient un capítol, el segon capítol, per cert, de Telekids, sí, que també doncs és una eina més per treballar a casa, no? Sí. Nosaltres sempre hem dit que ens agrada, o sigui, l'ideal seria que els nostres fills o els nens estiguessin exposats a estímuls molt variats en anglès. Molt variats per què? Això és com la verdura, si la presentes de forma variada és molt més, més de gust, sí, no? Sí, sí. Doncs en el cas de l'anglès no és diferent. I, bueno, i a part d'avui en dia internet ofereix mil possibilitats. Clar. I nosaltres, doncs, una mica entrant en aquest món d'estímuls variats en anglès, hem fet la nostra petita sèrie, que són els Telekids, on tenim els episodis d'un xef, el xef Goodfood. Molt divertit, a més. Molt divertit, està una mica com una cabra. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Encaixaria, en aquest programa encaixaria molt. Sí. Que està pensat doncs, per aquests nens que volen tenir un contacte extra amb l'anglès i que no són nens angloparlants. Clar, clar. Escolta, el fet d'iniciar doncs, una aventura com aquesta, que suposo que no devia ser d'un dia per l'altre, però sí que de dir m'he de diferenciar amb tot el que hi ha, no? Amb totes les ofertes que hi ha. Això suposo que devia ser la gran dificultat, no? De trobar una fórmula. Sí, a vegades és la dificultat, però bueno, també és la necessitat que t'empenya a buscar això. Jo havia tingut una escola d'anglès tradicional de tota la vida, i sí, en el cas de Manresa n'hi ha moltíssimes, llavors jo m'havia de distingir de la competència. I això va una mica coincidir amb el fet de que vaig ser mare. Vaig ser mare, i clar, la meva inquietud per transmetre anglès a la meva filla, jo no li volia parlar anglès tot el dia, perquè no és la meva llengua materna. I una mica la necessitat empresarial, amb la necessitat doncs, una mica més familiar, va fer doncs, que comencés a fer proves amb ella, no? Vaig fer servir de conillet d'Índies. Sí, sí, sí. Però això que dius és veritat, o sigui, de parlar amb el teu fill o filla en anglès, clar, dius, ostres, pobre, deia caos mental, no? En català, en anglès, després a la tele, en castellà, a lo millor, que això també pot, diguéssim, trastocar una miqueta el fill o filla, en aquest cas, no? No és perquè trastoqui, trastocaria si la mateixa persona va canviant de llengua. No, per això ho dic, si t'has de dirigir al fill, sí. D'alguna manera en anglès, no? Per dir, no, és que si em dirigeixo en anglès no aprendrà més. No és natural, no? Encara és pitjor, no? Perquè a lo millor no li entra tan bé, no? Bueno, llavors jo el que vaig decidir fer és cada dia, des de com aquell que diu el dia 1, 10 minuts en anglès, però molt contextualitzats en una sola cosa. Molt centrat. Allò que feia en anglès no ho feia en català. Val. Llavors, el donar un context que sempre era el mateix per l'anglès, doncs no li va causar cap mena de problemes. Però el que no podem fer és... Ara et dic una frase en anglès i ara una en català. No. Això no pot ser. I tens una anècdota, no?, molt xula. Sí, la tinc amb el meu fill. La primer va ser la meva filla, que va ser el primer cobaia 1. I llavors la conillet d'Índies 2, que va ser el meu fill. Els segons no els hi fem tantes coses com els primers. Com els primers. No crec que sigui l'única que pugui confessar això. Sí, m'ho estan dient. Però sí que és veritat que el meu fill, el relet mai li havia fet en català i sempre li feia una cosa equivalent en anglès. Llavors feia gràcia perquè... Com era això? Era Round and Round Garden. El mateix. I llavors feia molta gràcia perquè quan escoltava algú en anglès em feia així. Volguem dir, o sigui, no parlava ell, però deia, això que m'estàs parlant ara és el mateix que quan em fas aquella cosa. Sí, relacionava. Distingeixen superaviat una llengua d'una altra. Caram. No, i a més, el que sí reforça molt és a les escoles, no? Ara cada cop, quan són més petits, doncs els matxaquen bastant, matxaquen en el bon sentit de la paraula, amb l'anglès, no? Escolta, ens has portat aquí un munt de coses. Sí. Explica'ns els personatges. Aquí hi ha els personatges, eh? Sí, aquests són els protagonistes. Aquests peluixos són els peluixos dels petitons. El blanquet és el dels nens d'un any, i la Linda i el Bani, o sigui, la marroneta. La marroneta i el groc són els de 2 anys. Dos anys, sí. Llavors no he portat els de 3 perquè hagués vingut molt carregada, però bueno, tenim aquests personatges. I també bueno, el material que tens aquí sobre, aquesta mena de caixa aquestes fitxes. De jocs. Són jocs. Són jocs. Són jocs, sí. És una caixa de jocs, això és pels nens de 6-7 anys. I és bueno, com una caixa, com abans els Juegos Reunidos Hyper, els de la meva generació, no? Doncs el mateix amb tot el material que treballem a classe i que al final, el que us deia, intentem crear doncs, un ambient, no només a nivell de les parets que són de color, sinó que també tot el material que els nens utilitzen
escolten, que toquen i que veuen, sigui estimulant i sigui super atractiu. Clar, els pares ens permet fer-nos els xulos, no? Fer una mica de professors a casa, no? Clar. D'alguna manera. És que comptem. Però que així també n'aprens. Comptem amb la implicació dels pares. Aquí ens anàs, demanem que a casa els hi posin un CD que tenim cada dia. Cada dia hi ha un CD que l'han d'anar sentint. Això ho trobo perfecte, sí senyora. I a part també donem consells als pares de com interactuar. Això pesa molt, eh? Això pesa molt. Ho has de mirar. Mira, has de posar el dibuix cap a la càmera. Sí, cap a la... Espera, també és... Sí, per exemple, la primera pàgina. Ah, sí. I la lletra cap a tu. I si això... Bueno, llavors es posa... Això va així, no? Molt bé, molt bé. I això ens permet explicar el conte. Veus que tens la xuleta al darrere? This is Pam. Clar, clar, és el que diu aquí. Un 10. I la idea és que quan ho lligues queda dret i llavors la mestra té les mans lliures per poder gesticular i animar els nens a repetir certes parts del conte amb ella. Molt bé, no, no, hi ha un munt de... I això, diguéssim, ho pots tenir a casa, també, eh? No, aquest no, tu com a papa el tindries en petitó. Clar, això per la cosa, els he dit, en petitó. Escolta, també hi ha una música, no?, que enganxa, eh? L'escoltem, allà? Sí, l'escoltem. Posa el play. A veure, a veure. Aquí la tenim. Llavors, ara que l'hem posat, vosaltres ja la coneixia, però és allò, saps? Entra bé aquesta cançó, eh? Dóna bon rotllo, eh? Dóna bon rotllo. I va, anem a prendre anglès, vinga. No, però això també és important, no? Tant el vídeo, l'imatge, el so, no? Tot. S'ha d'utilitzar tot, no? Jo penso... Arriba les emocions, aquesta música. És la idea, no? Sí, és la idea. Ha d'emocionar. Jo sempre vaig... Quan una mica em deien, com t'imagines el teu producte, no? En aquest cas són classes d'anglès que portem fent tota la vida. I dic, jo vull un producte que quan un nen vagi amb la maleta a Kids Nas o una mare porti un catàleg, que li han donat la informació, se senti que porti un petit tresor, no? Li donem aquest valor, aquest plus emocional que normalment no anava associat amb l'anglès ni amb res de coneixement. I penso que ho estem aconseguint. Estem emocionant els nens, estem emocionant les famílies. Quan fa que existeix? Mira, des del 2003. El 2003 vam fer el primer curs Kids Nas. Molt bé. Va néixer a Manresa. A Manresa, efectivament. A Manresa. I la cosa ha anat creixent, no? Cada cop hi ha més centres, no? Home, ara hi ha 40.000 nens. Sí, què dius ara? 40.000? 40.000 hem arribat als 44. Què dius ara? Sí. I, bueno, digues tot el tema fora de Catalunya. Sí, estem presents a Catalunya, estem presents a la resta d'Espanya, estem presents a Andorra, estem presents a França, a Bèlgica, a Itàlia... Escolta, però ha crescut molt, això. Bueno... No, Natàlia, o sigui, t'esperava? Que tingués aquesta expansió, perquè a l'inici, clar, de dir, bueno, comencem aquí a Manresa, a veure què passa. No, d'entrada no, la veritat és que d'entrada no. El que passa que sí que quan t'hi vas posant i et vas apassionant, perquè és que, bueno, jo penso que els projectes t'han d'apassionar, i és el meu cas. Ho vius, clar. Ho vius. I llavors és que ho vols portar tot arreu, o sigui, dius, en fi, on arribarem? On hi haguin nens que vulguin aprendre anglès, allà hi haurà una flor a Kids Nas. Caram. I en tenim a Terrassa, eh? Anava a dir, perquè si n'hi ha a Itàlia, com no n'hi hagi aquí a Terrassa. Dos. Aquí a Terrassa n'hi ha dos. I a Sabadell també. I al Vallès també, no? Sí, a Rubí, a Sant Cugat. Sabadell, Sant Cugat, Rubí, Cerdanyola, Barberà, Ripollet, Sant Quirze, gairebé on arribem nosaltres, vull dir que tot el Vallès pràcticament. No? Efectivament. Escolta, i dos centres aquí a Terrassa, què passa? Que hi ha manca d'anglès? No ho sé, però... O hi ha molts nens que volen aprendre anglès? Realment tenim molt, molt, molt èxit. Jo al·lucino, perquè... No ho sé, sempre sorprèn, no? Jo penso que hem fet també una mica bé, perquè si no, la gent no s'ho recomanaria, perquè Terrassa és gran, però la gent també es parla, no? I, bueno, i estem molt contents. Marisol, com ho han de fer per anar als centres, per exemple, de Terrassa o del Vallès o d'on sigui? O d'Itàlia, si voleu una Itàlia, aprendre anglès. Ei, poca conya, eh? No, poca conya, hi ha pares que a vegades es traslladen, i el que et diuen és, i allà que trobaré un centre Kids Nas? Veus? Clar. Bueno, digues el web, l'ideal és a través del web? Sí, és kidsandus. Exacte, mira, aquí ho tenim, ja s'obre impressió. Exacte, kidsandus.es. Kidsandus.es, molt bé. I aquí trobareu tota la nostra informació de tots els cursos, què fem, també hi ha petits vídeos. Si busqueu al YouTube també tenim alguns vídeos de nens fent a classe. I bueno, penso que... De fet, els pares se la llegeixen tota la web. Venen pares molt empollats a demanar informació. No, és que clar, pica una miqueta, no? Veure el teu fill que evoluciona i dius, bueno, i jo què, no? Això et volia preguntar, perquè clar, el nen, per exemple, entra en un any, dos, tres, fins quan pot seguir?
La gràcia, precisament, del nostre mètode és que pots començar amb un any i acabar els 18 amb nosaltres. Els 18. El nostre objectiu... Els 18 ja el factureu, no? No, fora, no sempre facin 18. Cap a Londres. No. El nostre objectiu és que el nen que sigui capaç pugui arribar-se a treure el proficiency amb nosaltres. Aquesta és la idea. I els adults? Digues, perdona. No, i de fet, els que van començar amb nosaltres fa 10 anys, ara, estan a nivell de First Certificate. Caram. Imagina't. Sí. Clar, deuen tenir 13-14. I els adults, per exemple, amb això que dèiem dels pares que també volen aprendre anglès, també s'hi poden apuntar? No ens agraden gaire els adults. No, només quan fan de papis. Sí, quan fan de papis, sí, però a veure, som escoles especialitzades amb nens i adolescents. Sí que és veritat que a vegades hi ha algun pare que diu jo podria fer una classe mentre el nen... I si ho podem, ho fem. Però el nostre core business, la nostra especialitat i el que sabem fer bé de veritat són els nens petits, sí. I els preus? Després perquè, clar, aquí... No, és veritat, la gent dirà, oh, molt maco i tal, però després català... No, però vull dir que val la pena, comentar-ho. Sí, és que no els ha sigut els preus. Que entrin al web. Tampoc els posem al web. No, però jo no t'ho preguntava perquè diguessis, mira, costa tant. No. És assequible. Són preus assequibles. Home, són preus, jo penso, a veure... Pensant en les famílies. Som una mica més cars que una escola d'anglès convencional, però abans també, com t'explicava Marisol, també posem molts recursos per assegurar la qualitat. Tenim controls de qualitat, tenim auditories de com es fan les classes, fem un seguiment dels nens com aprenen, fem una sèrie de coses que tampoc ho trobes a tot arreu, llavors això també té un cost, no podem esperar, o sigui, tenim un servei doblement millor i a meitat de preu. By the face no és. No, però que està bé. Clar, més que res ho deia per això, perquè les famílies, a vegades quan es parla d'aquestes coses, llavors et ve una clara tallada que... Jo penso que no és un preu elitista, a veure, evidentment, o sigui, també depèn quines són les teves prioritats, però si ho compares amb un col·legi bilingüe, són molt baratos, no? És un col·legi privat, o vull dir, jo penso que és un preu que si tothom fent un esforç pot arribar-hi. Molt bé. Marisol, alguna cosa més? Home, jo li volia dir que ella, com a mare i emprenedora, si vol donar algun consell a algú que ens estigui escoltant, que ara hi ha molts emprenedors i persones que estan pensant què podria fer jo per tenir el meu negoci. A veure, jo penso que el primer és fer un negoci d'allò que t'apassiona. Perquè és que si no s'aguanta. No s'aguanta en el sentit que requereix molt esforç, requereix molta lluita, i si realment no estàs apassionat i creus molt en allò que vols fer, és fàcil deixar-ho estar pel camí. Fixa't, ho has engegat el 2001, o sigui, clar. 2003 era el primer curs, però bueno, portava un temps abans. Celebrem 10 anys. Déu-n'hi-do, I que també té molt mèrit que, com ella diu, ella segueix amb el mètode Quinzenàs, fa la supervisió amb un equip, no? Sí, tinc un equip, però jo estic de ple posada amb tot, intento posar-me amb tot el que puc, amb la mesura del que puc, i la veritat és que, bueno, abans em demanaves quins eren els meus reptes de futur, el meu repte és mantenir la qualitat del servei, perquè tot això de créixer està superbé, però si se't descontrola durarem 3 dies més, i no és la idea, la idea és durar molt temps. T'has de mantenir, diguéssim, no? T'has de mantenir allà dalt, no? Exacte. I com a consell a les emprenedores, jo diria... És que no me'n puc estar, però jo a les dones els he de donar un missatge. Per favor. I és que no desisteixin, es pot ser mare i es pot ser emprenedora. O sigui, una cosa no és incompatible amb l'altra. I no és millor mare aquella que té tot el dia per estar amb el seu fill. De fet, clar, moltes mares pensaran, home, tu t'ho has muntat bé, no? Has muntat l'escola amb els nens. No. Que aquí hi ha també dedicació i esforç, i clar que sí. I en passaran moltes de mares, crec, per aquí, no? Jo crec que sí. Sí, perquè la Marisol jo sé que en coneix moltes. Doncs, Natàlia, t'agraïm moltíssim que hagis passat per aquí al programa. Jo ja estic pensant d'apuntar els meus fills aquí. Sí, no? Sí, home, ja em veient tot això. I tornarà a ser papi per segon cop. Home, tu ets un client que ens interessa. Per favor. No, m'has venut molt bé el peix, el fill. No, t'he de dir que sí. T'atrau, no? Atrau moltíssim i dóna ganes, i espero que els nostres telespectadors també. Com que sé que hi ha dos centres i tindré dos fills, doncs un el posarem un i després amb l'altre, no? I així ocupem els dos llocs. Exacte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Marisol. No, setmana que ve no, d'aquí 15 dies. D'aquí 15 dies tornarem a venir. I què? Avança, home. Mira, qui vulgui mirar el web, es diu Cityhood. Cityhood, ja està, no digues res més. Caram. Serà molt xulós. En anglès, Saps de què va o no? No, però ho miraré. En anglès? No ho has traduït, això, ara? Sí, però no intueixo què, encara. Sorpresa. Molt bé, l'accent molt bé, Marisol. Sí, no? Molt bé. No, avui mantindrem... No em moguis. Avui mantindrem així, perquè el Marc Riera és músic.
Vols dir, és moltes coses vols dir? Que no podem dir en públic a ara mateix. A més a més. Ara hi ha públic infantil, però és músic. Exacte. I ara ha anat bé que ho enllacés això, perquè avui parlarem del trauma auditiu, no? Molt important aquest tema. Clar, molt important, i sobretot amb la gent que escolta habitualment música amb cascos. Fa por, fa por. Fa bastant de por, sobretot amb aquests cascos que són tan tapats, que t'aïllen tant. I... En conec a varis, en conec varis músics que s'estan tornant sordos. Sí, sí. Clar, i per què fa tanta por? Aviam, jo crec que si us en recordeu, abans normalment la gent portava uns cascos petits, sí. Però ara hi ha la moda aquesta. Cascos de botó, diguéssim. Cascos de botó, que no sé què, que es podien pujar. Ara hi ha la moda de portar uns cascos que són pràcticament els que es feien servir abans per les gravacions professionals, uh-huh. I que el problema és que tenen una quantitat de decibelis que són molt elevats. I això s'ha vist que... Bueno, ja no parlem ja quan a més els nens estan fent servir aquesta mena de cascos. Això no? Rebenta el timpà, segur, no? Exacte. Sobretot depèn del volum. Però clar, així com els cascos normals tenien un límit de volum que no acostumava a passar dels 20-30 decibels, que ja és una freqüència alta, els cascos nous, aquests que són d'orella completa, que a més a més t'aïllen completament, que no respira l'oïda, com si diguéssim, poden arribar fins a 70 o 80 decibelis, que això provoca un trauma auditiu. Uh-huh. Normalment la gent no els porta a 80 decibelis perquè seria un trauma agut, però sí que els porten a freqüències altes, que pot ser de 30 o 40 decibelis, i que això provoca un traumatisme crònic. I per què estan avisant els científics? Perquè sembla que a la llarga podrem tenir una patologia real, cada vegada més freqüent, no a la gent jove d'ara, que segurament no s'afecta de manera immediata, sinó aquestes persones joves de 15, 20, 25 anys, quan tinguin 40, 45, 50, és probable que tinguin disminució de l'agudesa auditiva que pugui suposar un problema realment important. No? I jo crec que l'alerta aquesta que s'està produint cada vegada més, doncs és important remarcar-la. Uh-huh. No dic que aquests cascos siguin obligatòriament perjudicials. És un problema d'ajustar el volum necessari i, per altra banda, calcular i valorar el número d'hores que aquestes persones han d'estar escoltant algú que sigui directament un so directament produït i incidit sobre les seves orelles, perquè no estem parlant d'un so ambient que sempre uh-huh. queda dissimulat en una caixa de ressonància, sinó que estem parlant de que tenen l'oïda absolutament aïllat amb el so que els entra directament, no? I això pot ser perjudicial. Que és un capítol que es podria obrir molt. Avui parlem d'això, de la sordera que pot arribar a provocar els auriculars, però sí que a vegades quan mirem la televisió que hi ha programes doncs, que estan en volum molt baix, que fan pujar el volum i després quan van a la publicitat allò t'ensordeix. No? Però estem parlant dels auriculars que, per cert, tu quin nivell te'l poses? No sé exactament el nombre de decibels, perquè és una mesura que jo crec que haurien d'implantar, de saber quants decibels estem escoltant, però el que sí que volia preguntar és quin és el llindar. El doctor t'escolta. Quin és el llindar, o si hi ha algun llindar que no es podria traspassar, per aviam, seguretat? El traumatisme agut són 80 decibels. 80 és més o menys un petardo, un petardo d'aquests que tirem sempre quan el Barça fa gol. No? Es pot perdonar perquè... És pràcticament obligatori. Però, perquè sí, és un moment molt concret. És un moment molt concret, aquest no en parlarem. Però això podria, fins i tot pot arribar a provocar, si és molt a prop de l'orella, pot arribar a provocar una perforació timpànica. Això són 85, és lesió aguda, traumatisme aguda de l'oïda extern per perforació timpànica. Però a partir dels 40 decibels hi ha traumatisme crònic, afectació de la cadena d'ossets que tenim, que heu posat una diapositiva molt interessant, hi ha com una mena de conducció, uns ossets que tenim, que aquests estan vibrant, aquests estan vibrant contínuament i el traumatisme òtic de la pressió sonora va fent que aquests ossos es queden cada vegada més degenerats, més d'ussos... Perjudicats. I a la llarga provocaria aquesta alteració més crònica. Ara parlem dels cascos, però recordem els sons que normalment estem... hem d'escoltar contínuament a la vida diària. Ui. Els cotxes, ui. No sé què... La no sé quantos. El problema d'Espanya, entre altres coses, és que aquí no hi ha una normativa clara. En altres països hi ha normatives, de tal manera que aquests cascos que fa servir la gent han de tenir uns decibelis màxims dels quals porten un regulador. No sé si heu vist que els cascos bons porten un regulador a partir del qual tu teòricament no pots passar. Això no existeix aquí. Aquí ho tenen, això? Ho tenen? No, però algun altre dia parlarem de temes d'aplicacions, perquè Android té un sistema en el qual quan sobrepasses, almenys la pantalla t'avisa, diu a partir d'aquí és nociu. Exacte. Llavors tu pots fer el que vulguis. Exacte. També parlem dels auriculars, que cada vegada hi ha més gent que porta els Bluetooth, que porten aquests auriculars directament a l'orella, sí, aquests que són... i que lògicament si vas pel carrer necessites augmentar-los amb una potència determinada, perquè hi ha el cotxe que passa, espera que no et sento, escolta... Uh-huh.
I tot això pot provocar la llarga, i aquest és l'avís, que pot provocar problemes crònics i pot ser que les generacions futures, no, actuals, però que quan passin 20 o 30 anys, puguin tenir problemes de disminució auditiva. Això té raó, perquè jo que vaig estar durant un temps fent ràdio, em vaig adonar que d'un any per l'altre feia pujar més el volum. Bueno, dels auriculars. Dius, et dona la sensació, perquè només és una sensació, que ho sents baix. Llavors dius, ah, més fort, més fort. I depèn de què, doncs vols aixecar-ho més. És més, hi ha locutors que tenen la mania de treure's, de deixar una orella destapada. Exacte, per intentar compensar, perquè llavors, si no, per sentir l'exterior i la descompensació que els hi fa pujar encara més el volum. Hi ha una cosa molt important, i és que els nostres nens que tenen ara 12 i 13 i 14 anys, estan començant amb aquest tipus de sistema, que això és molt perillós. Jo crec que és molt perillós. Hauríem de, si volem fer un consell, si volem aconsellar, s'ha d'intentar fer una mica d'educació en quant al so, segurament auriculars que siguin amples, que siguin oberts, que no cal que siguin aquests tan... I si no, si més no, regular clarament el volum. Ha de ser en volums baixos, perquè n'hi ha prou per sentir la música perfectament. Ara, i la durada. És com el tio del cotxe que passa amb els altaveus a tota canya. No? Sí, sí, que n'hi ha encara. N'hi ha que porten aquest mateix volum, però dintre de les seves orelles. Sí, sí. I això és molt perjudicial, i se li ha de dir a la gent que de cara a la seva salut auditiva és molt important que controlin el so. Molt bé, doncs ara tenim molts convidats. Tenim molts convidats amb una sola entrevista. Aviam si ara passarem llista, a veure si són tots, perquè, clar, venen de Vilafranca i vulguis que no, allà a Vilafranca ja saps que caten el que caten. I a veure si n'ha arribat tots. Aviam, la Montse Reventós, què tal, com estàs? Bona tarda. I ets, molt bé. Sí. El Jordi Roca, també, bona tarda. I el Raimon Benach, què tal, com estàs? Bona tarda. Ja veieu que fa fred, que van amb els gorros. Aquí fa fred, Tenim fred o no? No. Escolta'm, tenim moltes ganes de convidar-vos, això va en sèrio, perquè ells són els creadors de la dissenyadora, de fet treballen amb aquesta empresa, diríem, d'emprenedors de la dissenyadora, perquè realment fan unes feines excel·lents, que ara en parlarem, però en tenim moltes ganes de parlar amb vosaltres, perquè ens va arribar una nota de premsa on deia que una sèrie de dissenyadors dissenyaven amb vi. I vam dir, calla, va, que no ens ho creiem. I és veritat. I va ser arran d'una casualitat, no?, d'un client que us va pagar amb espècies, tinc entès, amb 150 ampolles de vi. I a partir d'aquí vosaltres comenceu a maniobrar i dissenyeu amb vi, no? Va així, això? Més o menys? Aproximadament. Sí. No és que dissenyem amb vi, bé, aquest projecte sí, està imprès amb vi. El que preteníem per això era, com intentem sovint amb els nostres projectes, buscar un concepte prou fort per dissenyar una ampolla de vi que no tenia marca, perquè s'ha de dir que Tinta de Vi és un projecte de l'estudi, diguem-ne, i aquest concepte va ser el... Doncs, coi, provem d'imprimir una ampolla de vi... A veure què passa. Utilitzant el propi vi. I aquest n'és el resultat. No? Clar, nosaltres veiem el resultat com tot, ho veiem molt senzill, evidentment és el projecte Tinta de Vi, però clar, aquí hi ha una dificultat. Crec i tinc entès que us vau tirar una mica enrere, no? O sigui, vau estar treballant i dius, mira, saps què, deixem-ho córrer, i després vau seguir, no? Però sí que us va espantar una miqueta, no, el tema, per què? Què va passar? Bueno... clar, primer ens vam pensar que imprimir vi era tan fàcil com agafar el vi i quasi bé mullar, no? No va ser tan fàcil. Vam començar pensant en fer tot un cercle tancat, que era agafar tot el cicle del vi, per fer el vi agafem el raïm, el xafem, llavors en traiem el suc, no? I d'aquest suc que es posa dins unes tines en surten unes mares. Aquestes mares, vam intentar recuperar aquestes mares i a veure què passava si les posàvem sobre una pantalla de serigrafia. Què va passar? Que aquesta massa tenia molta aigua i no va funcionar. Tenia molta aigua i tenia poc tint. I no sé quan vau dir, deixem córrer... Error. No funciona. Vam agafar aquesta mateixa pasta, la vam assecar al sol, amb la casualitat o d'això, que en una d'aquestes cubetes que vam fer servir vam posar vi, però la vam deixar allà.
aquesta pasta que es va assecar, en vam treure una pols, que també vam pensar que seria un pigment, no és un pigment, és farina, quasi bé. Llavors vam intentar mixar aquesta pasta, aquesta pols amb vernissos o d'això, però el vernís químic l'expulsava. No? A partir d'aquí vam anar més al gra i vam agafar i vam començar a reduir el vi al foc, al forn. Llavors sí que vam aconseguir una pasta, però que vam aconseguir introduir dins manera, no? Gràcies a YouTube, dins una impressora de xurro tinta, que sí que vam imprimir, però el color que aconseguíem era un color molt rosat, molt poc intens. Però ja s'acostava al que volíeu, no? Ja s'acostava, aquí ja teníem alguna cosa. Ja teníeu alguna cosa. Ja havíem imprès en vi, diguéssim. O sigui, a partir del moment que vam aconseguir imprimir amb una impressora domèstica, piratejant un cartutx, una càrrega de tinta, col·locant-hi una reducció de vi, tal, imprimíem, però diguem-ne que era un color molt tènue. És a dir, la gran dificultat va ser que nosaltres ens pensàvem pintar amb vi, o utilitzar el vi per pintar, per tacar, tots se'ns han tacat les estovalles. Totalment. I costen de marxar, eh? Exacte, sí. Doncs ho veiem com una cosa molt evident i que seria, de seguida tindríem una massa de color, i doncs no és així, és molt diferent pintar que imprimir, i aquest va ser el descobriment d'alguna manera, no? Perquè sí, descobreixes doncs una cosa nova. I quina va ser la primera cosa que veu treballar? És a dir, ara que ho tenim, què vau començar a fer? Ja teníeu clar el projecte? Com l'utilitzaríeu? Fent targetes o fent les etiquetes? Sí, nosaltres el projecte és un projecte d'autopromoció de la dissenyadora, de l'estudi de disseny. I llavors ja el vam començar a muntar i vam demanar amb el client a veure si ens podia pagar amb espècies, i ja des de l'inici ja vam decidir que el nostre projecte era un packaging d'una ampolla de vi. I el client content, no? Ah, sí, escolta, jo els pago amb espècies, vull dir que no, que faci falta, no? Sí. Bueno, és una forma de pagar, també. Sí, sí, que mai hi pensem, no? Però que fins i tot en un arxiu comptable, no és arxiu, en una comptabilitat, sí. Es posa pagament amb espècies. O sigui que està contemplat, però passa que no hi pensem mai, no? O sigui, pots pagar amb diners o amb espècies. Aquí estem veient imatges, de fet, del resultat final. Heu portat una ampolla, sí. Perquè sí, la tinguem físicament, perquè, clar, nosaltres som bastant incrèduls, i dic, calla tu, ensenya'ns-ho. Ja explica'ns, ara que ho tens aquí, Montse. Sí, sí. Vols que l'ensenyi jo? Ah, com vulguis, sí. És igual, clar, amb tu. Molt bé. Fa com cosa de treure el paper i tot, no? Perquè això, clar, no s'hauria de treure, en principi, no? Sí. El dia que l'hagis de veure. Te la veus. Aquí n'hi ha que sí, n'hi ha que no, eh? Jo voto que no. El que passa és que aquest és un pack de vi que ha passat de ser com un packaging d'un vi normal, de que tu agafes, destapes l'ampolla i te la veus, que té més coses a part del vi. Que el vi és el millor vi que té aquest client nostre, i llavors el packaging ha passat a ser una cosa numerada i en sèrie limitada, que llavors ja passa com més a l'estat d'art, una mica. I per això, si treus el paquet o no el treus, bueno, te'l pots veure, pots guardar el paquet. Per això jo em sembla que ho guardaria. Jo estic més amb el Jordi, potser. I si en sumo? Ara ja no, però perquè és des del novembre que vam fer això. El novembre sí que feia l'olor. També és la intenció de mantenir aquesta olor? No. Ara no hi és, eh? No, la intenció era imprimir vi. I ho vam aconseguir. Ho vam aconseguir. I és molt, i és molt. Al principi tenia unes propietats fins i tot de color que han anat variant, i d'olor. Passa que el temps, vull dir, no és una tinta. Està clar, està clar. I té un comportament que per nosaltres és meravellós, que va transformant-se. Al principi tenia uns colors bordeus brutals, i ha anat canviant, però bueno, el ser una cosa no efímera, perquè té un punt efímer, no? No sé si la veus. No, és sorprenent. És sorprenent perquè és curiós, perquè vosaltres segurament n'heu vist moltes d'aquestes ampolles i els tres esteu mirant l'ampolla, o sigui, passeu de mi olímpicament. Esteu centrats tots a l'ampolla. Bueno, és com quan tens un fill, no?, que et passes hores mirant-lo i això ha sigut un projecte positiu, que s'ha allargat molt en el temps i hem destinat molta energia, moltes forces i bueno, suposo que per això ara... Que t'adones de l'esforç que suposa, no? Però intentant millorar,
Perquè, clar, és allò que dius, ostres, amb el que hem aconseguit, déu-n'hi-do, hem tocat sostre, però dius, ho podem millorar, això? La tinta... Sempre hi ha aquella cosa, no?, de dir, ostres, podem pujar... La tinta o la nostra feina? La nostra feina sempre es pot millorar. La tinta, aquí ja entra un químic. El vi no és una tinta, no és un pigment, és un colorant. Això ho sabem perquè un químic que ens ho va dir, no fareu res perquè això és un colorant. Si poséssim aquest paper en aigua, desapareixeria tot, més o menys. Escolta, no, és brillant, eh? Ja us ho dic, que quan ens va arribar ens va agradar molt l'idea. El que sí que heu de dir és el client, per això. Quin client és? Clar. Això no ha quedat... Sí. O sigui, aquest projecte no té client, diguem-ne. El que vam fer, com deies tu, aquest client nostre que ens va pagar en espècies és un client bodeguer, del qual treballem sovint, i vam aprofitar un encàrrec perquè ell ens pagués en espècies i nosaltres poder desenvolupar amb aquestes 150 ampolles que ell ens va donar aquest projecte, que no sabíem encara que tindria forma de tinta de vi, però sí que teníem clar que volíem fer una peça per entregar doncs, a amics, clients, proveïdors, i que a la vegada ens ha servit com peça d'autopromoció, però aquí l'únic client que hi ha som nosaltres. És a dir, la tinta de vi és un producte de la dissenyadora. És vostre. És nostre. 100%. I és per, això, digue-li autopromoció, digue-li... No, és que m'ha cridat l'atenció allò del client que us va donar les ampolles, perquè el client segurament devia pensar que ells es volen engatar. Si no, 150 ampolles aquí... No ens les va donar. Clar, exacte. Ell va quedar molt a l'expectativa de què faríem, a veure què seria allò tan especial que faríem amb el seu... A veure què faran aquests nanos, no? Sí, això, més o menys així. Tot i que, escolta, no és la primera cosa que destaqueu, teniu premis a Dojo, que déu-n'hi-do. No sé quants anys porteu com la dissenyadora. Des del 2007. Vull dir que porteu poquet, o sigui, porteu molt, però porteu... Fem grans, eh? Sí, per això, us heu fet molt grans, amb moltes nominacions i molts premis, l'Aus de Plata, tinc coses aquí apuntades que déu-n'hi-do, que us donen bastant més prestigi, no? Però tot i així, clar, aneu escalant, no us conformeu amb això, no, anem a arriscar una miqueta més. Reminding me never to forget. But I lost those letters, and with them the words that I had to remember myself. Somehow I managed to pick up pieces and paint a better picture than I planned. So I'd rather be side an old bin, flop down the streets in some kind of daydream, forgetting the trouble I'm in. When I meet my maker, that butcher, that baker, I hope that passes on by that I've said. Or I'd rather be a man of no memory than an unmemorable. Forgotten every song I ever heard. I cannot remember who's the claw, who's the beak, who's the bird. Yeah, I choose to wait, and you can help me sing it. We'll both be a flash in the path. Or I'd rather be a man of no memory than an unmemorable.